Hola, classe de 5è, com esteu? Avui anem a veure les relacions entre les unitats de capacitat. La capacitat és la quantitat de matèria que pot tindre un objecte. Per exemple, esta botella té una capacitat de 2 litres. Pot contindre 2 litres d'aigua o d'un altre material. Molt bé. La unitat de referència, que això ho heu de saber d'altres anys, la unitat de referència de la capacitat és el litre. Val? I després tenim múltiples, és a dir, unitats més grans que el litre, que són el decalitre, el hectolitre i el quilolitre, i submúltiples, unitats més xicotetes que el litre, que són el decilitre, el centilitre i el mililitre. Vale, en aquesta escala, com veieu, cada unitat superior a l'altra és 10 vegades més gran. Per exemple, el centilitre és 10 vegades més gran que el mililitre. El decilitre és 10 vegades més gran que el centilitre. El litre és 10 vegades més gran que el decilitre. Ara anem a veure com fer les conversions entre les unitats de capacitat. Molt bé, mireu, fixeu-vos en l'escala i cada vegada que baixe he de multiplicar per 10. Cada vegada que baixe un escaló he de multiplicar per 10. Si passe de quilolitres a hectolitres, multiplique per 10. Després de hectolitres a decalitres, per 10 una altra vegada. Aleshores, si jo passe de quilolitres a decalitres, he de baixar 2 escalons. Per tant, he de multiplicar per 10 i per 10. Això vol dir multiplicar per 100. Si són 2 escalons és per 100. Si són 3 escalons és per 1.000. Si són 4 escalons és per 10.000. Val? I el mateix passa en al muntar escalons, però en esta vegada és dividir per 10. Quan munte, dividís per 10. Si passe de mililitres a centilitres, he de dividir per 10. Si passe de mililitres a decilitres, és dividir per 10 i després una altra vegada per 10, és a dir, per 100. I si munte 3 escalons és per 10.000. Si munte 4 escalons és per 10.000. Val? Molt bé, anem a veure fer estos exemples. 5 quilolitres. Els vull passar a decalitres. Quants escalons he de baixar de quilolitres a decalitres? 1 i 2. Val? He de multiplicar per 10 i després per 10 una altra vegada. Això és multiplicar per 100. 5 per 100 són 500. Val? 5 quilolitres és igual a 500 decalitres. Molt bé. Ara anem a veure 35 decalitres, per exemple, anem a passar-los a centilitres. Estem en decalitres i he de baixar un escaló, 2 escalons i 3 escalons. Hem dit que 3 escalons és multiplicar per 10, per 10 i per 10. Això és per 1.000. 3 vegades per 10 és per 1.000. Val? Com baixem, multipliquem. 35 per 1.000 són 35.000. Ara anem a veure si muntem escalons, que és allò de multiplicar per 10 és dividir per 10. Si muntem, dividim per 10. Aleshores, 23,5 decilitres. Anem a passar-ho a decalitres, per exemple. Val? Aleshores, estem en decilitres, estem en aquest escaló i he de muntar 1 i 2 escalons. Aleshores, dividir per 10 i després dividir una altra volta per 10. Això és dividir per 100. 23,5 dividir per 100 és igual a 0,235. Val? És igual que les unitats de longitud, el metre, el decàmetre, l'hectòmetre, però aquesta vegada en unitats de capacitat.